Té la paraula el portaveu del bloc Compromís. Bé, el regidor d'Hisenda ha confirmat que el que hem dit nosaltres en la intervenció no tenen idees noves, per a fer front a la realitat actual. De tot, vostè l'única cosa que ha sabut parlar és del ratpenat, al que jo també respecte moltíssim. Però després ja comentarem això. I no n'hi ha cap idea. Vostè té una facilitat també per a veure la història d'aquest ajuntament i d'aquest poble molt particular. Vostè diu que ha fet tantes coses que nosaltres no farem res. Mire, com ja és el tercer o quart ple que ho diu, jo no volia fer-ho llarg, però ho diré. Quan nosaltres vam arribar a governar, perquè en aquest pressupost va una partida per a fer el Pla General d'Ordenació Urbana, que ja portàvem en tota la legislatura anterior. Portem tota la legislatura anterior i ja està. Quan nosaltres començàvem a governar aquest ajuntament de Meliana, hi havia un pla aprovat en el 1991 que no s'havia pogut desplegar. No s'havia pogut desplegar ni un Pla General d'Ordenació Urbana que no s'havia desplegat. I començava a desplegar-se precisament el 1999, un poquet abans. I precisament el govern que va participar, el primer govern en què va participar el bloc, en 1999, va desenvolupar pràcticament tot el Pla General d'Ordenació Urbana de Meliana. Tota aquesta actuació. Quan nosaltres vam arribar no hi havia, les úniques instal·lacions esportives que hi havia era el que coneguem per la piscina i el carrer de pilota. No existia res més. Això quan nosaltres vam arribar. Quan nosaltres vam arribar en aquest poble, la gent treia les cadires, les enceres, tots els trastos es treia al carrer a comptar el contenidor perquè no hi havia un lloc on deixar-ho. En aquest govern s'ha de fer l'ecoparc. En aquest ajuntament... No, vostè no, el president de la Diputació. Jo director general. Bueno, el que inaugurar va ser el president de la Diputació i l'alcalde de Meliana, de Santa Maria. Perquè com pareix que no se'n recorda, en aquest ajuntament estava tot embotit, tots els serveis municipals estaven embotits en aquest edifici. N'hi havia una sala d'exposició, tot estava en aquest edifici. No hi havia biblioteca en aquest municipi. No hi havia biblioteca. Se va fer en aquella legislatura. Se va fer un edifici nou, en biblioteca, que ara l'Institut Municipal de Cultura, que vostès estaven totalment en contra i que ara, gràcies, valoren. Estaven totalment en contra de l'Institut Municipal de Cultura, de l'edifici, i vostè, precisament, un dels que més en contra estava. Per tant, a l'hora de fer valoracions de les coses que se fan o no se fan, la inversió més important que s'ha fet en aquest poble, que vostès diuen que si el col·lector... La inversió més important que s'ha fet en aquest poble ha sigut la supressió del pas a nivell del cementeri. Projecte que se va desenrotllar en aquella legislatura, se va consignar en aquella legislatura del 2003 al 2007 i se van iniciar les obres el 2007 i vostès s'inauguraren, evidentment, perquè les obres tenen el recorregut que tenen. En aquest ajuntament de Meliana, el camp de futbol, el carrer de pilota, la restauració i cobriment del carrer de pilota, se feuen recursos i projectes aprovats per aquest ajuntament. El govern que en aquests moments que l'estic narrant va realitzar. I moltes altres coses, també en personal, com ja s'ha dit, no vaig entrar. Vostès han de replegar la realitat que replegar i nosaltres teníem la realitat que teníem. I, per tant, a l'hora de fer aquestes valoracions, vostès també haurien de tindre en compte alguna sèrie de coses. Obsessions. Jo l'única obsessió que tinc respecte al valencià és que aquest ajuntament li dona la importància que té, perquè l'Ratpenat té el temps que té, però el valencià és una llengua que té bastant més anys que l'Ratpenat. Jo la meva obsessió és el valencià, que és el que em preocupa a mi, que és la llengua dels valencians. I això és la meva obsessió. I vostè, senyor president del Ratpenat, destina 750 euros i ha suprimit l'oficina de promoció del valencià. I això és la realitat. I això és la realitat que jo li critique. A mi el Ratpenat me pareix una institució perfectament vàlida i de prestigi i que s'ha de reconèixer. Però el que a mi realment m'importa és el que realment forma part de la nostra cultura, que és la nostra llengua.
Un aspecte que vostè acaba de dir, diu, és que és un pressupost que té un 5% més d'augment, clar. El 5% més d'augment, quin és? És l'impositiu, clar. Cada any entre vostès més recursos. D'on els traiem vostès? No, però digue'm vostè, d'on entre vostès més recursos? No ho diga com un mèrit, és l'actualització dels impositiva. És l'actualització impositiva. I vos diu, és que vostès tinguen més diners per a gastar. Vostè no té ni idea del pressupost d'aquest Ajuntament. Ni idea del pressupost d'aquest Ajuntament. No té ni idea del pressupost d'aquest Ajuntament. I del que ha disposat aquest Ajuntament per a gastar i del que no ha disposat. O sigui, vostè a l'hora de fer valoracions el que ha de fer és tindre una miqueta més de criteri. Una miqueta més. I per acabar la intervenció, simplement dir això. Este pressupost no respon i no apareix en cap lloc idees, projectes o respostes a la realitat que en aquests moments té el poble de Meliana. Cap ni una. No han innovat en res. No han aportat res nou per a canviar la realitat. Tenim una inèrcia que vostès porten 5 anys com si no passara res. L'únic que fan és retallar i retallar. Cap idea nova.